Jordi Julià, que surt amb la pilota controlada, la passada és molt bona al mig del camp, trobant Eric Torres, veurem què farà Torres, Torres amb la pilota, Torres fa una assistència boníssima per Owen, compta Owen, gol de Juan per avançar-nos al marcador. Fixin-se vostès quina assistència més bona de Jordi Julià al centre, al cercle del mig del camp per Eric Torres Vico, que aguanta la pilota, aguanta la pressió dels defenses i fa una assistència deliciosa, increïble per Owen Juan, que defineix a les mil meravelles amb cama esquerra per fer aquest Unió Esportiva Figueres 1, Escola de Futbol Mataró 0 en el minut 42 de la primera part. Som-hi, Unió! Vinga, va, nanos! La té Moja, veurem què farà, passada al costat esquerre per Lluc Puigverd, que s'ho mira, que vol trobar la millor opció. Ara la passada és bona per Corcho, tocant amb Moja que torna a distribuir el costat dret, canviant l'orientació del joc per Jordi. Veurem què farà Jordi Julià, la puja Jordi, se'n va del seu marcador, l'assistència és bona, atenció, Torres, rebutja el porter, Torres, a l'últim minut de partit torna a aparèixer un dia més Eric Torres Vico per fer aquesta Unió Esportiva Figueres 2, Escola de Futbol Mataró 1, al minut 89 d'aquesta segona part. La jugada combinativa perfecta de l'equip local dels nostres, dirigits per Lluís Hernández. Aquí tenen com la passada de Moja va cap a Jordi Julià, que se'n va meravellosament, perfectament, del jugador que tenia a sobre, assisteix per Eric Torres, que està totalment sol a la frontal de l'àrea, el xut és bo amb cama dreta, rebutja el porter i en segona instància ve amb tot altra vegada Eric Torres per establir aquesta victòria que ens donaria la glòria, que ens elevaria a una posició important en aquesta preferent juvenils, grup 1, jornada número 4. Senyores i senyors, espectacle Vila tenim, guanyem 2-1 i hem de seguir així, hem de seguir com sempre, fem ciutat, fem unió, endavant Figueres, som-hi!